que vos sembla si anem cap a una d'aquestes escoles, perquè avui matí hem estat al Col·legi CIDEM per veure en primera persona com és la producció i la feina que es du a terme als menjadors escolars. I tenim ja en directe la persona que s'encarrega d'elaborar, en aquest cas, aquest menú, que és na Lourdes Julve, que és metgessa. Lourdes, benvinguda als 5 dies. Hola, bona tarda. Què t'assembla si ens expliques què és el que ha de tenir un menú escolar perquè sigui realment saludable i equilibrat? Mira, perquè el menú que nosaltres fem doncs segueix totes les pautes, les recomanacions de menú saludable, i el més important és que hi hagi una varietat d'aliments, que cada dia es combini un poquet de tot i que en tota la setmana també estigui composada, per exemple, un dia d'arròs, un dia de llegum, algun dia de pasta, verdura, i després la carn i el peix també es va alternant juntament amb l'ou. I llavors anem combinant que hi hagi de tot cada setmana i que en el mes doncs, també quedi tot combinat. Lourdes, les qualitats també s'han de mirar, és a dir, no donar qualsevol qualitat, perquè, clar, se pot ser un menú equilibrat per aventura que la qualitat sigui més baixa. Això altera les propietats alimentàries? Evidentment, nosaltres procurem que siguin tot aliments de primera qualitat i procurem que sigui tot menjar de bons proveïdors i llavors que tingui la màxima qualitat possible, evitant també i mirant sobretot els seus components, perquè no hi ha molts nins que tenim amb al·lèrgies alimentàries i llavors hem de detectar què és el que poden menjar i el que no. És veritat, Lourdes, que els menús han canviat molt al llarg dels anys, no? Sobretot en els darrers 20 anys. Però diuen que a vegades són els pares els qui donen suport o no. Hi ha pares que s'estimen més altres opcions i així ho fan saber a les escoles. No sé si vos passa de forma sovint, això. Sí, o sigui, nosaltres el menú que tenim és un menú equilibrat i és l'oferta que fem en general per a tots els alumnes. Però si hi ha, per exemple, nins que són musulmans, doncs no poden menjar porc i nosaltres ho adaptem. D'altres que són diabètics, d'altres que són celíacs i d'altres que no tenen algunes intoleràncies i llavors tot això ho anem mirant. Ho facilitem als pares perquè puguin menjar de la millor manera possible, com si estiguessin a casa, pràcticament. Lourdes, una darrera pregunta. I llavors també, digue'm. Jo quan era petit no hi havia manera de fer-me menjar verdura. Jo no sé si ara teniu aquest mateix problema a les escoles, si els nins accepten de bon grau els menús que els hi posen, pobrets, i no t'hi queda més remei que menjar-se, o si el temps ha passat i ja els infants ja estan acostumats a menjar un pot de tot i no són tan triats com érem un temps. Som triats, els nins, avui en dia. I si ho són, què feis? Jo crec que són triats igual com sempre. El que passa que hem d'intentar que mengin de tot i procurar que si hi ha verdures se les puguin menjar, o si no fem purés, o els espaguetis com aquest dematí que també n'hi havia amb verdures, i així que vagin menjant, que s'ha de menjar de tot. És important també a casa, que no només se menja a l'escola, sinó que s'ha de reforçar i s'ha de menjar de tot també a casa, tant en el berenar com en el sopar. Lourdes, moltíssimes gràcies per aquest consell, si tant de bo siguin moltes les escoles que ho segueixin fil per randa. Gràcies. A vosaltres, gràcies.